Molt bona tarda, membres de la mesa, secretaris, consellera, secretària general, director general, diputats, membres de les entitats i tothom que ha volgut venir al Parlament un any més per poder, en un moment en què molta gent pot pensar que hi ha gairebé una inflació dels dies internacionals i dels dies mundials, perquè gairebé cada dia hi ha un dia assenyalat per entitats com les Nacions Unides o per la UNESCO per recordar una causa, homenatjar un col·lectiu o promoure la consciència col·lectiva sobre una problemàtica, sobre una malaltia, sobre una urgència social. Aquest és un dels actes que és més important que puguem fer des d'un espai com és la Casa de la Ciutadania, el lloc on hi ha els representants dels ciutadans. És en aquest marc, avui, que commemorem el Dia Internacional, que era ahir, el Dia Internacional contra l'homofòbia, que segons les Nacions Unides inclou també la gaifòbia, la lesbofòbia, la transfòbia i la bifòbia. És un dia que reconeixen diversos estats, que reconeixen diverses institucions arreu del món, des que es va crear l'any 2004. Per tant, no fa tant de temps que girem els ulls, posem el focus sobre aquesta realitat. I es va crear en aquesta data perquè és el dia que només una quinzena d'anys abans, l'any 1990, l'Organització Mundial de la Salut havia deixat de considerar la homosexualitat com una malaltia mental. És en aquest moment, l'any 1990, que es decideix suprimir-la de la classificació internacional de malalties. És important recordar-ho, perquè venim d'aquí, venim d'aquesta realitat. I crec que és important que constatem, per donar la justa mesura a aquesta commemoració, que segons que recull el web del Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat, són ja gairebé una desena els dies internacionals que gairebé creats tots en els darrers 5 anys, els 5, 10 o 15 anys, a partir d'aquesta data que ara comentàvem, han estat proclamats per reivindicar l'orgull o denunciar la discriminació en relació amb les diversitats sexual i de gènere. A més del Dia de l'Orgull Gai, que és el més antic de tots, el dia de l'alliberament LGTBI+, hi ha el dia també contra la LGTBI-fòbia i també en l'esport, la LGTBI-fòbia en l'esport, la visibilitat trans, lèsbica, no binària, bisexual o la solidaritat intersexe. I per tant és important que tinguem present que aquest esclat de jornades per la visibilitat i l'orgull de les diversitats sexuals i de gènere s'estigui produint en aquests anys perquè precisament és necessari conscienciar de manera massiva i global el conjunt de la població. I el Parlament també hi col·labora, incorporant a les temàtiques que treballen els alumnes que ens visiten aquestes temàtiques, perquè puguin prendre consciència de quina és la situació i no hagi de viure ningú més el dolor que moltes persones, com ara ens explicaven, pateixen o, per exemple, com vam haver de condemnar en aquest Parlament el dia que vaig haver de fer la trucada al Michael, que va ser un dels 2 nois brutalment agredits a la Barceloneta, quan et deia volem viure sense por, volem que se'ns reconegui com el que som i volem fer-ho amb normalitat, sent entesos per les persones amb les que convivim. Per tant, per això és tan important aquest esclat de visibilitat i per això és important que també ho fem des del Parlament de Catalunya. El lema de la jornada d'enguany crec que és molt eloqüent també. Els nostres cossos, les nostres vides, els nostres drets, perquè això va de cossos, va de vides i va de drets. I cadascun de nosaltres és com és i ningú té cap dret a retreure'ns com som. Al contrari, és per això que és necessari commemorar un dia contra les fòbies a la diversitat sexual i de gènere, a la multiplicitat d'identitats que el gènere i la sexualitat ens han de portar a poder expressar lliurement,
sense generar aquestes mirades que se'ns deien abans, que són elements que hem de poder desterrar d'una societat que volem justa, que volem lliure i que volem equitativa. I el que celebrem avui, que ho celebrem avui al Parlament, parla justament del compromís de la societat catalana a través dels seus representants, escollits democràticament, i és el nostre compromís amb la no discriminació, amb el respecte per les diversitats, amb les maneres de sentir-se i amb les identitats sexuals i de gènere. En resum, la manera de poder viure i estimar cadascú com vulgui, una llibertat sobre la qual aquesta cambra ha legislat en nombroses ocasions i de manera pionera. Una legislació que, malauradament, en aquesta legislatura massa sovint hem d'esgrimir gairebé a cada ple, gairebé en moltes de les intervencions que es duen a terme des del faristol. Però hi ha el ferm compromís de la majoria d'aquesta cambra de continuar lluitant perquè aquestes discriminacions no es produeixin i menys en aquesta casa, que és la casa de tots. Acabaré, sabeu que m'agrada manllevar les paraules dels poetes. L'any passat vaig acabar amb Maria Mercè Marçal, que podria donar, trobaríem al llarg de la seva obra un munt de versos que podrien escaure un acte com aquest. Avui vull llegir un poema molt, molt breu, com gairebé sempre els escrivia, breus, destil·lats, concisos, gairebé com fuetades, Francesc Garriga. Francesc Garriga té un llibre que es diu Camins de serp, on diu aquests 4 versos. Que em tornin les paraules que havia d'haver dit i no vaig dir. Són meves i encara em cremen. Són 4 versos, però diuen moltes coses. Perquè quan no s'accepta allò que som, quan vivim en una societat fòbica a les diferències i a la diversitat, que són sempre riquesa, ens sentim reprimits i de vegades ens reprimim, de vegades ens autoreprimim, de vegades hem d'amagar el que som i hem de callar. I això corrou, això acaba corroent per dintre fins a destruir-nos. Per això ens hi hem de revoltar. I per tant, que lluny de resignar-nos i que ens cremin, com diu Francesc Garriga, aquestes paraules per dins, aquestes paraules que no hem gosat dir, puguem alçar la veu, puguem dir-les i ens puguem mostrar cadascun de nosaltres com som. I exigim a tothom que ens accepti i ens respecti, igual com hem d'acceptar i respectar a tothom tal com és. Per això celebrem el Dia Internacional contra l'homofòbia, la transfòbia i la bifòbia, perquè les paraules que ens diuen tal com són les paraules que ens pertanyen i les hem de dir i proclamar en veu alta i clara, sense deixar que ningú ens les robi, sense deixar que ningú ens les faci callar. Fem-ho tots, fem-ho sempre, és la manera de preservar aquests drets que són drets de tothom. Per tant, commemorem-ho, fem-ho amb solidaritat, fem-ho amb generositat, fem-ho també amb l'obligació de construir un futur millor per tothom. Moltíssimes gràcies.